Val, s'està activant la gravació, o sigui que si vos pareix són les 5 i 3. Com que tanmateix està gravat, encara va entrant gent, però bueno, com que no els he de donar permís que entrin, que vagi entrat la gent, d'acord? Si vos pareix. I així ja anem començant pues que sí que vos ho puc connectar a les 5, val? Bé, benvingudes a tots els que vos estàu connectant ara en aquesta xerrada informativa. Lo primer, agrair-vos que vos hagueu pogut connectar. També vos salut si vos estàu mirant gravat, d'acord? Sé que avui és un prefestiu, que hi ha molta gent que té classes, gent que potser té pràctiques i que té altres coses. Per tant, vos agraeix molt que pugueu assistir en aquesta xerrada informativa. Segur que teniu plans més interessants, però bueno, crec que saber el que vos espera quan acabeu els estudis no és una mala cosa. Val, la Cristina demana que on quedarà penjat l'enllaç. Ara anava a explicar, Cristina. Vos enviaré, primer en el grup, per on segurament vos haurà arribat aquest contacte, d'acord? On tenc una persona responsable de cada grup de grau o de menció, ho enviaré per allà. Però, a part, ara quan arribi de les darreres diapositives de la presentació, veureu un QR en el qual vos podeu inscriure per formar part d'un grup de difusió d'informació que en aquest cas va centrat a interins, és a dir, a vosaltres com a futurs docents, i aquí rebreu tota la informació relacionada amb interins i, el primer de tot, aquest vídeo, d'acord? Segurament la nostra companya de comunicació ho enviarà demà. Per tant, com que avui quedarà gravat, demà ho enviarem. Seria interessant que avui poguéssiu entrar en aquest QR i ho pugueu difondre amb les persones corresponents. En el teu cas, si el vol tornar a veure, entrant en aquest grup que explicaré en el final, seria suficient. Igualment el que vos comentava, perquè pugui arribar a tots els grups d'alumnes, cada representant d'aquest grup, tant de mencions com de grau, vos ho faran arribar, d'acord? Ara, per exemple, veig en Alejandra, que és un dels contactes que tinc per enviar-ho. Per tant, vos arribarà, no vos preocupeu, no passeu pena. També segurament ho penjarem a la nostra web, val? Que també vos explicaré després com podeu entrar, com podeu col·legiar per trobar informació. I una d'aquestes serà el vídeo gravat, val? Bé, ara sí ja començ. Bé, jo m'ho present. Soc na Judit, d'UGT Ensenyament. Estic a la part d'ensenyament públic dins del nostre sindicat, però nosaltres també tenim una part d'ensenyament privat i ensenyament concertat. Val? Realment ara la xerrada he acabat tots els meus estudis, sabeu que teniu les dues sortides laborals, per dir-ho d'alguna manera. Jo me centraré un poc més en el que és la part pública, perquè sé que és un poc més complicada a l'hora d'entrar, però heu de saber això, que dins del nostre sindicat tenim tant pública com concertada i privada, d'acord? Això també és interessant que ho sapigueu. També connectades hi ha, per lo que veig ara, dues companyes. Una és una companya de Menorca, la Jacqueline, i també Anna Maria. Hola, Jacqueline. I na Maria, que na Maria segurament l'heu vist també perquè mos hem estat passant ja per la web aquestes 3 darreres setmanes, mos hem anat a explicar 4 coses, ja mos hem presentat, mos hem convidat a aquesta xerrada i encara que ja hem fet aquella presa de contacte, ho volíem fer com d'una forma telemàtica simplement perquè quedi guardat i pugueu difondre, val? Però tots els que esteu en directe, evidentment, benvinguts i molt agraïts i agraïdes. D'acord? Per tant, si us pareix, començam a explicar-vos un poquet. Val? Si teniu qualsevol consulta, mentre estem fent la xerrada, seria interessant que la poséssiu en el xat. És vera que no són moltíssims. Vull dir, ara, per exemple, puc contestar a Cristina, però si ho poseu en el xat, quedaran les respostes guardades i, per exemple, Ana Maria, la meva companya, us pot anar contestant si vos surten dubtes. Quan acabem la presentació, vos mostraré una forma de contactar amb nosaltres, també, on també podríeu fer-nos arribar dubtes que vos sorgisqui. Entenc que potser no serà ara, sinó serà quan acabeu els estudis, val? Per tant, tota aquesta informació la podreu rebre posteriorment. Ara sí, si vos pareix, començ. Val. Quines informacions d'interès veureu durant aquesta xerrada? Com vos he dit, vos centrarem molt en la part pública. Per tant, aquesta part que posa requisits és de quina forma vosaltres, com a estudiants que ja esteu a punt d'acabar, podeu entrar dins del món laboral públic com a docents, d'acord? I què és el que necessiteu, quins requisits necessiteu i quina és la millor manera o la forma que teniu per entrar. Per altra part, hi ha un apartat, com veus, de posicions.
és una altra forma també d'entrar dins de la funció pública, però vos explicaré la forma de ser interins, que això sí que ara vos explicaré un poc més, però perquè m'entengueu, la part de ser interins seria anar fent substitucions dins del cos docent a dins de la funció pública i les oposicions és una vegada que treus una plaça fixa dins de l'ensenyament públic, en aquest cas, d'acord? Serien com les dues coses i vos les explicaré un poquet per damunt. Val. Aquí va dirigida aquesta xerrada. Fa un parell de mesos ja en vàrem fer una, semblant amb algunes coses, però era com molt centrada en gent que o bé ja havia acabat els estudis del tot i volia entrar a fer feina com interins, o gent que se volia presentar ja a les oposicions i encara no s'havia obert el termini per fer-ho. En canvi, aquesta xerrada va un poc més enfocada en els estudiants. Per això hem anat a la web fent aquestes visites. Podem trobar diferents casuístiques, d'acord? Estudiants de grau que directament estàu fent un grau relacionat amb ensenyament. Què vull dir directament? Pues que esteu fent, per exemple, educació infantil o educació primària, i que ara vos trobeu segurament a quart, que és en els cursos que nosaltres hem visitat, però si hi ha qualcú de tercer també li pot interessar perquè vos comencin a sonar coses, perquè jo sé que quan estàu a la universitat moltes coses no vos les expliquen, sortiu d'allà amb coses que vos haurien d'haver explicat el primer any de grau, no vos han explicat res i trobo que és interessant que pugueu tenir aquesta informació. Després també sé que hi ha casos de gent que potser està fent grau i en el mateix temps mencions o que va fer el grau, per exemple, de primari l'any passat o un altre any i ara mateix està cursant mencions. També pot ser una altra casuística. Quina és la darrera casuística que també hem convidat a gent que hi participi? Gent que està estudiant graus, que potser a priori no són docents, però que si volen caminar cap al món de la docència, d'acord? Per tant, aquesta gent també li explicarem ara com ha d'entrar. Estic xerrant de, per exemple, casos com gent de matemàtiques o història de l'art, que també hem anat en els seus edificis corresponents a visitar-los, perquè després, si volen dedicar-se a ser professor d'història de l'art, professor de matemàtiques, que sàpiguen com ho han de fer. Perquè no ens queden tancats només amb el tema de la gent que és purament de gent xifra de colònia o gent que està estudiant magisteri. Com us comentava, hi ha com aquests dos camins, no? És a dir, un és que és purament d'educació, el que seria potser el més enfocat a infantil i primari, però després també hi ha educació secundària. Quan ara vaig xerrar de requisits, seria tot allò que necessiteu per entrar dins de lo que és la borsa d'interins, és a dir, entrar a fer substitucions públiques dins de la Conselleria d'Educació a diferents centres, que poden ser de totes les illes, tant d'infantil i primari, que seria cos de mestres, o cos de secundari. Se necessiten coses diferents i ara veureu per què. En el cas d'educació infantil i primari, el requisit principal, evidentment, això és comú a tots dos, és el grau corresponent. Quan feis el grau, si el feis directament a la Universitat de les Illes Balears, teniu també el certificat de la capacitació de llengua catalana, i el que és el FOLC. El FOLC és l'especialització de les Illes Balears que vos donen a dins d'aquests estudis. Vos estic dient lo de la WIP i encara que és una cosa que no heu de fer extra, sinó que ja vos entra dins el grau, per si hagués també qualque persona que ara mateix estigui connectada que hagi fet els estudis en una altra universitat, perquè també vàrem fer els Job Days, les jornades que vareu tenir a la universitat, i ens vàrem trobar gent que tenia aquesta casuística. Per tant, podria pensar que hi ha qualcú que ho ha fet fora. Si és el cas de qualque persona que ha fet els estudis, en aquest cas primari infantil o fora, ha de saber que necessita el certificat C1 de coneixement de català i posteriorment, perquè sempre és posterior, el FOLC, que és l'especialització. Ara potser vos estic dient moltes nomenclatures que no vos sonen molt. Si és el cas de qualcú que no sigui de la WIP i no ho tingui inclòs, pot contactar amb nosaltres i li ajudam a com ho ha de gestionar, com ha de fer els cursos, com se pot inscriure, i si és algú que està dins la casuística 1.1 que ho ha fet a la WIP, en aquest cas no ha de passar pena perquè aquesta certificació ja la té. Ara passam a les coses de secundari. Com he dit abans, hi ha comú el títol, en aquest cas doctorat, llicenciat, enginyer, arquitecte, títol de grau corresponent.
El tema del català també té una pròpia acreditació, però aquí hem d'anar alerta, val? Perquè quan tu fas els teus estudis de grau, posem un exemple, és més fàcil, per exemple, de matemàtiques, en matemàtiques no t'ho donen aquesta certificació de català. Per tant, tu has d'estar assabentat de si tu tens la certificació C1, que soc conscient que hi ha molta gent que directament a batxillerat els hi donen segons la nota que ha tingut a batxillerat, i li donen ja directament el seu, que aquest seria un requisit indispensable, però després hi ha l'especificació, del folk, que s'hauria de cursar posteriorment. Per què m'he votat l'apartat B, que és el màster del professorat? Perquè, encara que és un requisit, que heu de tenir també aquest màster, que simplement seria que tu ets professor de matemàtiques, però no ets docent, simplement has fet matemàtiques. Necessites un màster que t'ensenyi a ser professor de matemàtiques per fer el combo, d'acord? Què passa? Que ho he deixat per lo darrer perquè si feis i cursau el màster a la Universitat de les Illes Balears i ja teniu el C1, perquè això sí que és requisit per fer el màster, vos donarien aquest folk. Per tant, vos estalviaríeu fer després aquesta especialització. També vos dic, aquesta especialització no és que vos duri un curs escolar, val? És ràpida, és senzilla, són unes hores i vos donen aquesta acreditació. Però bé, si podeu fer el màster i ja vos ho donen, doncs, quan més aviat, millor, en el final, tant per entrar en el món laboral com per estalviar-vos temps i dedicar-lo a altres coses, a altres formacions, etc. Per tant, el mateix que abans, si hi ha qualcú de secundari que hagi fet els seus estudis a fora, ha de saber que després necessitarà el seu, que és el requisit, i després especialització, que és el folk. Vos ho he posat aquí. Si ho poseu a Google tal qual, folk, vos durà la pàgina de la vostra pròpia Universitat de Balears i vos explicarà. Perquè hi ha terminis concrets, formes d'inscriure-vos, les proves per poder accedir, ben igual que si és qualcú que no té C1, perquè no li han donat a batxiller, per lo que sigui, també hi ha les diferents formes d'inscriure-se i treure-se aquest certificat. Ho estic intentant repetir tot molt, però perquè sé que a vegades és un poc complicat si ets la primera vegada que sentiu xerrar d'això. Nosaltres ho tenim un poc mastegat, però entenc que la gent que ets la primera vegada no. D'acord? Per tant, si teniu qualque casuística concreta de jo he estudiat això aquí, però no he fet el màster o com he de fer el màster, tot això mos ho podeu contactar. Quan acabem vos passant els nostres contactes i mos ho podeu consultar. Ara passam a la següent diapositiva. Instruccions per a la sol·licitud. Per què posa sol·licitud? Perquè això és per centrar-vos i ja posar-vos en el joc de que vosaltres el que voleu és entrar dins de la borsa d'interins per començar a fer feina, per entrar dins el món laboral, posar-nos en situació d'una persona de quart que ha acabat els seus estudis i que necessita, o vol, millor dit, entrar dins de la borsa d'interins, que ja té requisits que he comentat anteriorment i que vol entrar a fer feina, quan més aviat millor. És molt important que sapigueu que necessiteu tenir una arroba clave. Això, totes les presentacions que feim, m'agrada repetir-ho, perquè després ens trobam que necessitem fer qualsevol tràmit, és que ja no és només aquest, és qualsevol altre tràmit d'entitat pública i no podem entrar. Jo dic arroba clave, però com veus aquí teniu diferents opcions. Podeu tenir electrònic, certificat digital, l'arroba pot ser tant d'arroba PIN com arroba permanente, i si hi ha el cas de qualcú que no la tingui, vos mostra aquí, bé, simplement teniu l'accés, quan vos enviem aquesta diapositiva, veureu que és interactiu, podeu anar fent clic i vos redirigeix a les pàgines, o simplement és la pàgina de l'arroba clave, i vos explica tota la informació, com funciona, com la pots aconseguir. Si teniu qualque problema a l'hora de fer-la, podeu telefonar al 010, que és un telèfon com de suport tècnic, per dir-ho així, i vos pot ajudar també a treure-la. Però, bàsicament és demanar cita en aquesta web i que vos la facin. Perquè això, de cara a l'any que ve, si ja ho teniu, vos anirà súper per poder començar a entrar a tot el tema interins i no trobar-vos a l'angoixa d'ara de fer el tràmit i no tenen com entrar. Perquè tot veureu que ara ja se fa purament telemàtic, ja no hi ha res de paperassa, per sort. Ara vos explico un poquet els diferents tipus de tràmit que hi ha. Us recordo una altra vegada que estem xerrant de com entrar dins de la pública.
Per cert, vos volia dir que tots els requisits que vos he comentat anteriorment, encara que ara estem molt endins de tot el que és el tema d'interins, tràmit públic i això, que sapigueu que també són requisits que se demanen a concertada i privada. Ho dic perquè això mos ho han demanat bastantes vegades. A més, si se necessita també, per exemple, el CEU i el FOLC per fer feina a centres privats i concertats i vos confirmant que és així. Per tant, aquests requisits els necessiteu, sigui quina sigui la branca laboral que al final decidiu o pugueu entrar. Perquè si són sincers, sabem que hi ha molta gent que potser comença un poc per aquest camí i després entra a la pública. Per tant, que sapigueu que són requisits comuns. D'acord. Vos comentava, aquests són els diferents tràmits pels quals podeu accedir dins de la borsa pública, la convocatòria. En teniu 3. Ara vos explicaré un poc. No entraré molt profundament com he entrat a altres xerrades perquè tampoc vull ara embuar-vos. Ara encara estàu acabant, estàu de pràctiques, exàmens, ho entenc. Per tant, simplement vos explicaré un poquet en què consisteix cada un, perquè depèn de la situació que vosaltres vos trobeu, sapigueu que l'any que ve podríeu entrar ja dins del món laboral. Són 3 tipus de procediments per poder entrar. El primer és el procediment ordinari. Aquest se fa setmanalment, una vegada que ja s'ha obert el que és una convocatòria, perquè m'entengueu, és una convocatòria grossa, en la qual s'inscriuen tots els aspirants, te diuen si amb els requisits estàs admès o no. Si tens els requisits no hi ha cap problema, estàs admès. Però després, setmanalment, vosaltres podeu veure quines places disponibles hi ha per vosaltres poder-les triar i per diferent ordre de puntuació poder entrar a fer aquestes substitucions. Vosaltres podeu veure els diferents centres que hi ha. Poden ser substitucions perquè hi ha una baixa, una excedència, una persona que durant aquell any no fa feina per X motiu. A vegades se justifiquen les raons i a vegades no. Això farà que la durada sigui més llarga o més curta. I surt cada setmana. Vosaltres vos incorporaríeu la següent setmana quan s'adjudiqui. Vos explico així un poc per damunt perquè encara no vos hi trobeu, però perquè vos soni. Com us he dit, tot aquest tràmit són telemàtics sempre. L'adjudicació d'aquest procediment ordinari és automàtica, se sol rebre per correu electrònic, vosaltres hi heu d'estar pendents i si no, entrar a la web, que ara vos explicaré com se mira per saber si se vos ha adjudicat o no. És un procediment que és voluntari, és a dir, que si alguna setmana vosaltres, encara que esteu dins d'aquella llista, no voleu participar perquè les places que surten no vos interessen, no les agafeu, no hi ha cap problema. Aquest seria l'ordinari. Després vos he posat en un requadre el procediment urgent. Per què? Perquè el procediment urgent potser és el que més vos pot interessar, sobretot, he dit que hi havia diferents persones que interessava aquesta xerrada, sobretot si hi ha gent que té algun títol de grau, que sí, sobretot solen ser de secundari, que encara no té el màster del professorat, que havien dit que era un requisit, o, per exemple, el tema de català, que són requisits, són places que, com que són de molt difícil cobertura, surt aquest tràmit setmanalment perquè gent que no tingui requisits les puguin cobrir. Això què vol dir? Que si, per exemple, una persona... Mira, us poso un exemple. Ara, per exemple, hi ha una plaça, per si hi ha qualque interessat també que ho veu, de física i química que ha sortit en el tràmit urgent. Si és una persona que ara mateix ha acabat la seva titulació, o l'any passat, de física i química, però no li ha donat temps de fer el màster del professorat, cap problema. Se pot inscriure en aquest tràmit urgent i podria començar a fer feina al final d'aquesta setmana. O sigui, que vos he requadrat per això, perquè si hi ha casos de gent que estiguin en aquesta situació, ara mateix estudiants que vos trobeu així, és interessant. Ens van trobar també, com us comentava, en el Job Day, situacions de gent que va venir, va seure a la nostra taula, li van mirar el procés que havia obert urgent, se van inscriure, alguns sí, alguns no, i podien començar a fer feina la setmana següent. I és una forma de començar a fer punts, començar a rodar, començar a cobrar, començar a cotitzar, començar tot. Per això ho he posat així perquè trobo que ara mateix vos interessa saber aquesta informació. Si vos interessa, n'hi ha una ara mateix de física i química fins a juny, per exemple. Vos he posat també que l'ordre de tria pel proper curs és aquesta, és a dir, fins ara no se prioritza les persones que estan a la borsa, és a dir, tu pots no estar inscrit a la borsa grossa que vos deia, però entrar en el tràmit urgent. Però ja ens han comentat, que és una informació que ens han avançat perquè ho sapigueu per l'any que ve, que quan se faci la tria del tràmit urgent prioritzaran a gent que estigui a la borsa abans que no hi són. Encara que si a la borsa exclòs,
perquè no tens requisits, però se'ls prioritzarà. Per tant, que vos interessa? Apuntar-vos a la borsa de l'any que ve i, a més, tenéis aquesta opció de tràmit urgent. Val? Si volguéssiu fer ara, també ho podeu fer. Totes aquestes informacions que vos estem donant, si vos fixeu, va molt per terminis, dates, saber quan s'obri un tràmit, quan se tanca, quan s'adjudica, quan hi ha les convocatòries. Per això és una de les coses que, a part de les xerrades que fem, és interessant estar afiliat a un sindicat. Perquè nosaltres, per exemple, tenim canal de difusió, constantment, cada dia estem enviant informacions de totes les novetats que us interessen i aquestes són de les més importants. Estàs dins d'un canal de difusió d'interins, estàs afiliat a nosaltres per consultes, fer tràmits amb nosaltres i coses com aquestes, com saber, ostres, demà s'obri un tràmit, m'hi puc inscriure, que si no, no hi ha manera de saber-ho, a no ser que revisis totes les webs i te fiquis a mirar tot. Per això també és interessant, la informació és poder i és que és així. Després, el darrer que hauria seria el procediment extraordinari. Aquest procediment no el trieu vosaltres, sinó que perquè m'entengueu, quan se fa un tràmit i aquelles places no queden cobertes i necessiten d'especialitats concretes que se cobresquin, si estàu a la borsa general, vos poden assignar aquella plaça directament de conselleria i l'hauríeu de cobrir sí o sí. Si no la cobriu, hi ha penalitzacions. Ara no vos assustaré amb això perquè encara vos queda, però quan arribi el moment heu de tenir en compte que, sobretot, tema de triar illes, desplaçament i de més, heu de tenir en compte això, que aquestes places, si estàs a primer a la llista, te podria tocar a tu. Per tant, això ara mateix no vos explico molt, simplement que sapigueu que és una adjudicació forçosa i que heu de tenir molt clar quan feu el tràmit gran, que per això és important tenir com una persona que t'assessori, com fer els primers tràmits i de més, per saber quines coses has d'anar alerta i has de tenir en compte. Us comentava fa uns minuts que hi ha una web on podeu veure un poc tot això. Veus? És aquesta d'aquí baix. Així explico un poc com funciona. Ara, per exemple, vos surt que hi ha un tràmit... Judit, un moment. Que la Jacqueline a les 10 i que finalitza dia dijous 2. I aquí posa quines especialitats són. No són totes les especialitats, evidentment. N'hi ha algunes que són de difícil cobertura, són més difícils de cobrir, per exemple, ara veig aquí castellà, però matemàtica, física i química, biologia, molt específiques. I fins i tot vos concreta aquí les illes. Evidentment, les illes, per exemple, Eivissa, Formentera, això sol ser més difícil de cobrir. Veus? Aquí teniu tot el que és la convocatòria setmanal de places, aquesta seria l'extraordinari. Vos he col·locat en la diapositiva per ordre tal qual ho teniu aquí. Ordinari, urgent i extraordinari, per si voleu col·legiar un poc per la web. Aquí podeu veure les diferents convocatòries que van sortint. Ara n'obriré una simple perquè ho veieu. En la data de la publicació, d'inici i la data de fi i els resultats. I a mesura que se van publicant, ho podeu anar mirant. Amb el tràmit urgent és ben igual. I després hi hauria l'extraordinari, que en principi vos han de comunicar per e-mail, a vegades ho fan per telèfon, però normalment s'ha de revisar sempre a e-mail. I teniu tots els 3 tràmits, per si voleu entrar, és una pàgina pública, podeu entrar i col·legiar per aquí. Perdó, Judit. Molt bé. Perdona. Ara passant a la següent pàgina. Bé. Tema de mèrits. Què són els mèrits? Els mèrits bàsicament són les diferents formes que teniu de tenir punts. Al final és una borsa funciona per punts. No només els mèrits compten per borsa interins, sinó que també per oposicions i per altres coses que més endavant ja us interessaran, de moment no, que estem a triennis, sexennis, d'acord? Però ara mateix ens centram en això. I us han fet un resum de com se poden aconseguir punts ara mateix relacionat amb el que seria la convocatòria d'interins, d'acord? Heu de tenir en compte... un segonet, que és que heu de tenir en compte una cosa. No sé si la Jacqueline està intentant dir alguna cosa, perdoneu, Jacqueline, volies dir res? Sí. Vale, perdona, és que com que tinc les dues pantalles no veig si m'ho xerrau, perdoneu. Vale. Mira, si pots, per favor, anar a l'anterior. Sí, aquí. Vale, molt bé. Bones tardes. Jo soc de la UGT Ensenyament i estic a Menorca. Jo us volia fer un comentari i és que
vosaltres, que ara esteu a quart, finalitzant quart, està clar que no us heu pogut apuntar a la borsa per al curs 24-25, perquè encara no teniu el requisit de tenir la titulació. Això està claríssim. Doncs com vosaltres, companys com vosaltres, es van trobar l'any passat. L'any passat vam fer també aquesta reunió i com ja no havien acabat encara el que és el grau, no s'havien pogut apuntar a la borsa d'interins per aquest curs que és 23-24. Doncs jo us he de dir que, i us xerro de Menorca, hi ha tres companyes vostres que van acabar el juny passat que ja estan treballant. I això per què? Doncs, clar, es van afiliar i rebien sempre, contínuament, tota la informació. I com elles no estaven apuntades a la borsa d'interins, no podien participar en el procés setmanal que s'obre els divendres i finalitza els dilluns. Però a l'urgència, i llavors les avisaven, venien a la nostra oficina i fèiem el tràmit urgent amb elles i estan treballant ja. Han estat tutoritzades i tot. I justament avui matí, amb un altre, hem fet també el tràmit urgent i segurament també treballarà perquè el tràmit urgent, si s'obria a les 10, a les 10:01 ja teníem fet el registre. Per la qual cosa, clar, igual vosaltres us veieu com molt llunyant perquè no esteu apuntades a la borsa per al curs 24-25, però que teniu la possibilitat de poder treballar. D'acord? Era només aquest incís. Sí, exacte. Super, Jacqueline, moltes gràcies. Efectivament, el que deia Jacqueline, és a dir, el tràmit urgent, per això vos ho he posat com un requadre, no? Perquè ara mateix és el que vos interessa a vosaltres. És a dir, està molt bé el procediment ordinari, com l'heu de fer per l'any que ve, efectivament, però el procediment urgent és el que vos donarà ara començar aquesta roda. Vull dir, el que comentava, gent del job day que acaba d'estudiar, que venia a demanar 4 coses i la setmana següent tenia feina, que no s'esperaven. Per tant, moltes gràcies, Jacqueline, super. I, a més, això, no? És a dir, el que diu la Jacqueline, el recolzament de qualcú que t'avisi, perquè jo entenc que no podem estar tot. Per tant, qualcú que t'avisi, que te digui quan pots començar a fer feina, quan no, quan l'has de fer, el tràmit, o sigui que és així. Vale, doncs si vos pareix, si me voleu dir coses, interrompre, perdoneu, però com que tenc això minimitzat, no havia vist que volia xerrar, Jacqueline, perdona. Val, bé, vos havia quedat un poquet amb els mèrits, que és el que comentaven del tema dels punts i de més, val? Comentaven a Jacqueline, no? En el final va per curs escolar, o de la convocatòria. Aquí vos hem fet com un resum de les coses principals que puntuen, però heu de tenir en compte que, bueno, després pot canviar segons la convocatòria. Cada convocatòria surt per any escolar pel següent any, per començar feina el següent any, diguéssim, i té diferents barems. Ara mateix és el que tenim. Nosaltres vos ho hem posat com a perquè vos soni, teniu un poc una idea de com es veurem, quines coses importen, quines coses són les que valoren, quins mèrits. Val? Per tant, aquí teniu l'experiència docent, que és el que comentaven a Jacqueline, una vegada que comences a fer feina a tràmit urgent, també puntua. Per tant, potser no espereu començar a fer feina en feis i ja per la propera convocatòria ordinari, això ja vos dona punts. Per altra banda, hi ha la formació acadèmica, que per resumir-vos un poc seria com altres estudis, poden ser altres graus que faceu, poden ser doctorats, poden ser tots els estudis que faceu posterior. Alerta, per exemple, les mencions, que això també ens ho demanen molt, habiliten perquè tingueu més funcions i més possibilitats de fer feina, però no puntuen, val? Perquè ho tingueu en compte. Tema màsters també puntuen, val? Tot això seria formació acadèmica. És important anar-se formant, val? Ara veureu la importància de tot això. Activitat de formació permanent del professorat. Val? Això us ho he posat amb una exclamació perquè sé que hi ha molt de rumors i jo ara vos ho aclariré un poc, que el tema de la formació del professorat només se pot fer una vegada que sigueu docent. És a dir,
Si de la gent que ara estàu veient això, hi ha gent que ja té un grau, en aquest cas, per exemple, infantil i primari, són docents, d'acord? Poden començar a fer cursos de formació permanent del professorat, malgrat encara no facin feina, perquè és la seva formació que van acumulant. Si hi ha qualcú que, per exemple, ha fet matemàtiques, però encara no ha fet el màster del professorat, aquesta persona encara no és docent, és graduat en matemàtiques, però no és docent. Per tant, si fa cursos de formació del professorat anteriors a ser docent, aquests cursos no li comptarien, no serien vàlids, no se'ls registraria a conselleria com a formació. Per tant, nosaltres, vos som sincers, vos ho hem de dir així, quan abans comenceu a fer cursos, evidentment millor, però heu de saber que heu de ser docents. A més, el propi nom ho indica, vull dir, formació permanent del professorat. És important que sapigueu això. A part d'això, una vegada que sigueu docents, a fer cursos a tope. Tots els que pugueu aprofitar. Si hi ha gent, per exemple, que ja té, per exemple, el grau de primari i ara està fent una menció, que ja comenci a fer cursos, perquè aquesta persona, encara que faci una segona menció, ja és docent. Per tant, quan abans comenceu, millor, perquè té un percentatge, com veus, molt alt en aquesta puntuació, a la puntuació de posicions, que són les coses que us pot interessar. Després, l'apartat 4, diu processos selectius a les Illes Balears, això bàsicament són les oposicions. Ara, a més, ha hagut una modificació. Uns anys ja en va haver una, a la qual si aprovaves una oposició però quedaves sense plaça per qüestió de punts, ja te donaven punts a la llista d'interins, 5 punts concretament. Ara el que han fet també és que, com que aquest procés selectiu té diferents fases, si vas aprovant alguna d'aquestes fases te van donant punts. Tot això ja ho faríem un altre elenc i una altra xerrada per aprofundir un poc més. Però perquè ho sapigueu, que també és interessant el tema de preparar oposicions, perquè el manco hi ha com el consol, que si no aconseguiu plaça també puntua. I cada vegada com que ho valorem més. Bé, i després el 5 encara no ens interessa, però bueno, ho havíem de posar perquè surt tal qual en el BOIP, el compliment de càrrecs directius i altres funcions, que aquí no hi entrem. Vos he comentat a l'anterior diapositiva la importància de la formació. D'acord? La formació és com a la forma, perquè mantingueu una que està molt valorada i l'altra més ràpida, perquè evidentment tarden menys en fer cursos de formacions que potser fer un màster a un altre grau, això és així. A part de la importància que té formar-vos com a docents. Suposo que això ja vos ho han dit moltíssim a la UIP, si heu fet pràctiques vos ho hauran dit moltíssim en els centres, la importància de que un docent sempre s'ha de formar contínuament. Nosaltres tenim una oferta formativa dins d'UGT Ensenyament, tenim una persona que és responsable de formació, que vos passaré també el seu contacte, i tenim cursos que, a més de la qualitat, donen bastantes hores per tot el tema de puntuació. Vos volia posar, aprofitar que esteu connectats, un vídeo que tenim de presentació de la nostra formació que tenim. Ara vos ho posaré superbreu i ara vos explico un poc més. Això també vos enviaré i m'ho tindreu. Darrere dels grans reptes de la nostra tasca com a docents Vos ho posa en gran, perquè se veia un poc millor. està la nostra necessitat de seguir formant-nos per innovar i seguir a l'avantguarda de l'excel·lència educativa. En aquest sentit, UGT Ensenyament està al teu costat amb un nou pla de formació permanent del professorat. Tenim una oferta innovadora i creativa perquè, a més d'aconseguir les teves hores de formació per propers sexennis, pels mèrits de les oposicions o per la teva puntuació a la borsa d'interins, puguis seguir en l'avantguarda com a docent. Una oferta formativa que, a més, és la més competitiva dins l'oferta de formació dels sindicats i que destaca amb els cursos de 50 hores de formació per 50 euros per persones afiliades i per 100 euros per persones no afiliades. A més, volem premiar el teu compromís amb UGT Ensenyament amb ofertes específiques per totes les persones que formeu part de la família d'UGT. Per una altra banda, també volem que la família continuï creixent i per aquest motiu tenim ofertes pels nous afiliats que s'afiliïn un any des de gener de 2024. Posa't en contacte amb el Departament de Formació i demana més informació. Mai hi ha hagut un millor moment per invertir en tu mateix. Us volia posar aquest vídeo perquè el vàrem preparar un segonet, que crec que no sé si qualcú està intentant xerrar. No, m'ha sortit com una notificació. Bé. Perdona, algú vol entrar. No me surt, a mi.
Si qualcú té qualque pregunta i vol posar pel xat, o vol xerrar, m'és igual. Ara veig que estan contestant. Ja està. Na Camila tenia una consulta, però ara veig que ja ha contestat qualcú. Crec que na Maria que està connectada. Val, si les preguntes després, si voleu, li fem una repassada, però veig que vos van contestant pel xat. Super. Molt bé. Gràcies, Maria. Val, continuam si voleu. Val. Bé, això és el que vos comentava un poc del tema de la formació, val? De la importància d'anar fent aquesta formació. Per què és important formar-se? Formació permanent del professorat? Pues, evidentment, per adquirir aquestes eines, per aprendre, per poder tenir aquestes habilitats socials, per aprendre com són aquestes situacions d'aprenentatge. A més, tenim cursos que estan molt centrats també a donar un poc una idea de com caminar, com enfrontar-te en el món laboral, com treballar dins d'una aula, com preparar, per exemple, una situació d'aprenentatge, ara que ha hagut canvi de normativa, de llei educativa, que va haver canvi, també orientar-vos un poc amb això i després hem de ser realistes. També volem cursos de formació per poder puntuar, per poder competir, per dir d'alguna manera. Sé que no sona molt bé, però és que és així, per tenir més punts, per aconseguir millors llocs de feina, millors substitucions i entrar com a interins. Això és així. Com us deia, la formació permanent del professorat serveix per diferents coses, però en el vostre cas, què vos interessa? Per interins i vos interessa per oposicions, bàsicament, ara. També és interessant que sapigueu que quan faceu cursos de formació permanent del professorat, per exemple, la nostra oferta formativa, 100% vos podem assegurar que és homologada per conselleria, que nosaltres, quan feis els cursos, ens encarregam de dur a conselleria i vosaltres no heu de fer absolutament res i ja vos surt registrat, però heu d'anar alerta perquè hi ha a vegades entitats que els cursos no són homologats a Balears. I això després dona molt de problemes, no se vos reconeixen totes les hores o directament el curs no se reconeix, heu de fer activitats de transferència extres perquè se vos homologui una part d'aquests cursos i que amb això, com a consell, aneu molt alerta en quins cursos vos inscrivigueu i heu d'anar alerta quins sí són homologats i quins no. Nosaltres vos hem deixat aquí un resum, ara mateix, perquè recordeu que sempre vos estic dient, en la convocatòria que vendrà pel curs 2024-2025. Se reconeixen 1.200 hores, que són 24 cursos en total, serien de 50 hores. Per això, quan més aviat comenceu, millor, perquè al final són bastantes hores, bastant de cursos, i quan més aviat els pugueu fer, evidentment millor. Ara, per exemple, aquí vos explico un poc el tema de l'oferta de cursos. Ho heu vist en el vídeo, realment, per tant, tampoc insistiré molt. Això, com que vos enviareu, tindreu aquesta promoció. No només heu de pensar en els preus dels cursos, penseu que si encara sou estudiants, si l'any que ve continueu estudiant, o ara, per exemple, hi ha gent connectada, no sé, potser de tercer, o el que sigui, que sapigueu que també hi ha la quota d'afiliació que teniu en nosaltres, que són 20 euros anuals per als estudiants. Que això també és interessant, que ho aprofiteu, que sapigueu que això, després, aquesta quota ja passa a ser no molt més, però ja va per mensualitats i ja no són 20 euros a l'any, que ho aprofiteu també si podeu, tant per cursos com per afiliació. Que els primers anys són quan més necessiteu el recolzament, al final. Aquí teniu tot el que seria l'oferta formativa, vos mostro quina és l'oferta de cursos, simplement perquè vos faci una idea del tipus de cursos que tenim. Ara mateix tenim 2 per mes, ara ja començarem amb el de maig, i després en tenim fins i tot a l'estiu, que jo sé que a vegades a l'estiu, quan més temps tenim, potser de dedicar-li a això mentre no estem cursant d'altres coses. Tema d'inscripció en els cursos, si vos interessa, simplement perquè la pàgina vos resulti un poc familiar, perquè veieu com funciona, aquí se poden fer les inscripcions en els cursos, Ara, per exemple, tenim el curs que comença ara per maig, que comença ja dia 1, demà, vos inscriveu aquí amb les vostres dades i triant el curs. És molt fàcil, molt intuïtiu, vosaltres que sou joves, és molt fàcil per vosaltres. Ara, vos he deixat això i ho he volgut posar a posta a lo darrer, perquè com que hem xerrat ja de la formació permanent, que és el que vosaltres realment podeu començar a fer, altres estudis i tot això,
Heu de tenir en compte, que us he posat aquí important, que podeu fer un barem, una idea dels punts que tindríeu una vegada que comenceu a fer feina de cara a la llista d'interins. El que he dit antes, ara mateix us interessa el tràmit urgent per l'any que ve perquè ja no heu estat a temps d'inscriure-vos, però perquè comenci a sonar i jugar a quines coses tenen més valor i quines vos resultarien més útils. Si li doneu clic aquí, perquè veieu com està desglosat, teniu experiència, els punts que us he comentat ara, tema experiència, formació permanent, participació de posicions. Si vosaltres escriviu a la part editable, que és la verda, us ho poso aquí, poseu el que vosaltres aneu tenint, podreu saber més o menys els punts que teniu. Ja vos dic, això és com adelantar-nos un poc, però és que considero que és important que vos soni perquè després vos hi trobeu de noves i no sabeu d'on plou. Bé, després un altre apartat, estem a oposicions, estem en les mateixes, ara ja s'ha tancat el període d'oposicions, de fet ara fa poc ha sortit la llista dels admesos per poder participar-hi, però és interessant i jo sempre m'agrada que encara que convocatòries estiguin tancades, deixar-vos un pot d'informació per saber com ha estat la convocatòria anterior, perquè vosaltres vos pugueu fer una idea de com funciona, quins requisits se necessiten, com són les proves. Per tant, aquí vos he deixat l'enllaç en la darrera convocatòria de posicions. El mateix, és un resum que va preparar la nostra companya de comunicació i teniu tot aquí. Abans, ja aprofit que tenc oberta la web, vos xerrava que a la nostra web tenim informació d'interès. Vosaltres aquí teniu els diferents sectors, en aquest cas, veus a dalt, on vos interessa, aquí vos interessa d'ensenyament, i teniu informació actualitzada i tot el que anem publicant. En aquest cas, hem vingut a ensenyar el tema de posicions, però teniu tota la informació que vulgueu, també per poder mirar, si teniu qualque consulta, que ho pugueu mirar. Un poquet de resum vos he deixat aquí, simplement enguany han estat per poder triar perilles per examinar, i són proves eliminatòries que van per fases, després depèn de cada especialitat, són d'una forma o una altra les proves, però simplement mireu si teniu curiositat per saber un poc com funcionen. No m'enredaré amb això perquè encara faltaria una convocatòria sencera. No s'han fet ni les proves d'aquesta, per tant, a poc. I ara ja per anar fent un poquet de cloenda, després vos deixaré també un parell de coses que us interessen bastant, però bé, un poquet de cloenda, Jacqueline comentava aquest exemple de les lotes que han començat a fer feina en tràmit urgent. Jo crec que el millor moment quan una persona necessita suport, evidentment, és quan acaba de començar, que és quan s'hi troba de zero, que no sap ben bé com començar, com entrar en el món laboral. Jo mateixa, sense saber informació, vaig perdre un any de poder fer punts i poder començar dins de la llista d'interins. Vaig començar un any més tard que gent que tenia informació més privilegiada o un seguiment de com ho podia anar fent. Per tant, un any se nota, vos ho dic. Per tant, quins avantatges té afiliar-se a l'UGT, a l'ensenyament d'un sindicat? El que vos comentava, la comunicació constant, per tema de WhatsApp, per e-mail. Per jo, de lo més important, el tema d'una assignació d'un delegat, és a dir, vosaltres, encara que no tingueu un centre assignat, vos explico un poc com funciona. Cada delegat, cada alliberat o alliberada, té com unes persones assignades, afiliats i afiliades nostres, per fer les visites, consultes, tots els tràmits que necessitin, atenció telefònica, un mòbil per contactar. La gent que estàu estudiant, també teniu persones assignades que fan un seguiment i vos ajuden. Millor exemple que el que vos ha explicat la Jacqueline o els tràmits que vam fer l'altre dia en el Jot Day amb aquells joves. Vull dir que el més important per jo és aquesta atenció que teniu en aquest sindicat, que no hi ha altres sindicats, que és una atenció absolutament personalitzada per vosaltres, amb el vostre cas i les vostres característiques concretes de lo que necessiteu o el seguiment que voleu fer. Això encara no vos interessa molt, però que sapigueu també que faig declaració d'Hisenda, tot el tema de resolució de dubtes i consultes, evidentment, el que us he dit, podeu telefonar a la seu, podeu tenir aquesta persona de contacte, això és super important. Jo ho he dit antes, la informació és poder i és que és així, perquè si no, a vegades després ens trobem desastres. Tots els tràmits que se podeu fer en cita presencial amb nosaltres, evidentment, tenim seu a Eivissa, Menorca i també tenim seu a Mallorca. A més, també tenim una que si falta s'habilita a Inca per gent que s'hagi de moure per aquella zona. I després una cosa que us interessa molt com a estudiants també és que tenim convenis amb
diferents universitats. Això què vol dir? Que si encara sou estudiants, que això també vos en seria la quota de 20 euros en el mes, i tot el tema de la gent que vulgui seguir amb els seus estudis per tema de formació acadèmica, puntuar, etc., que sapigueu que també tenim convenis de descomptes en aquestes universitats, que això també és molt interessant. El tema de l'oferta formativa ja vos l'he comentat. Si vos afilieu, teniu aquests 2 cursos gratuïts, val? A part del 50% per afiliats, evidentment, teniu 2 cursos que serien gratuïts, d'acord? Això també ho teniu en compte. En el vostre cas, els cursos que féssiu ara, evidentment, a la pròxima convocatòria no podeu entrar, però vos entraríem per la propera convocatòria. O sigui, ja entraríeu en cursos de formació dins del tràmit d'interins, d'acord? Val, vos deia que tenim canals de difusió on a més enviarem aquest vídeo. Val? Això també és important, ho he estat compartint moltíssim pels grups i això. Teniu 2 comunitats. Realment la que a vosaltres vos interessa és la comunitat de l'esquerra, que és la de funcionaris interins, perquè funcionaris de carrera és per gent que ja té una plaça fixa i són informacions com a més específiques per ells. O vosaltres que vos interessa tot el que va sortint d'interins, han de ser realistes. Ara potser rebreu algun WhatsApp que deis, ostres, jo ara mateix no estic a la llista, no m'interessa, però és que també estem enviant informació dels tràmits urgents, vull dir que estem avisant de coses que a vosaltres vos interessen. Quan s'obri per apuntar-te en els màsters del professorat, les convocatòries de català, tema de cursos de folk, tot això també ho enviem a comunitat funcionaris interins. Val? És interessant que si escanegeu això, vos directament vos insertau en el grup i ja rebreu tota aquesta informació. Evidentment, això ho podeu compartir i difondre en qui trobeu, val? Qualsevol persona que li pugui interessar. I el darrer que vos deix és com pots estar informat. A part de la web que vos he mostrat i tot el tema del WhatsApp, teniu totes aquestes xarxes socials, les podeu haver cercar o escanejar amb el QR, val? I podeu tenir tota la informació actualitzada. La veritat és que estem bastant contents i orgullosos perquè tenim una forma de comunicació molt dinàmica, molt actualitzada i amb això estem molt orgullosos i molt contents. Per tant, vos convido a que vos pugueu inscriure i anar mirant cadascuna de les xarxes. El darrer, per contactar amb nosaltres, ho podeu fer, vos ho he dit, a Mallorca, Menorca i Eivissa. Aquí teniu les diferents formes de contacte. També vos he especificat de concertada per lo que dèiem, val? Nosaltres som ensenyament i tenim ensenyament públic, però també concertat i privat. Per tant, teniu les 2 formes de contacte. Quin altre contacte vos he posat? El contacte de formació, perquè jo sé que és una de les coses que més interessa, tot el tema de poder fer formació amb nosaltres. Naina Barrassa és responsable de formació i aquí teniu el seu e-mail i el seu contacte directe. Si teniu qualsevol dubte que li hagueu de demanar, que vos voleu inscriure, com fer tot el tema de la inscripció, formació, quins cursos tenim, tot això ho podeu contactar directament amb ella. És un telèfon directe de formació. Una vegada arribat aquí, ja hem acabat, ja vos he... així mateix una hora. Vaig a mirar si ha dit qualcú més alguna cosa. No sé si s'ha anat contestant tot. El 4 estudiants de 20 euros. No sé si s'ha demanat alguna més que estigui fora de contestar. O si no, Jacqueline o Ana Maria volen dir alguna cosa, que he mullat jo tot el rotllo i és molt avorrit, jo tota sola. Si voleu dir alguna cosa. No, així t'ajudem un poc aquí. Aquí na Cristina Jorquera diu, per tant, si passam les oposicions es poden enviar a Eivissa. A veure, enguany les oposicions, les que es faran al juny, són perilles. Això què vol dir? És que tot això jo ja sé que és per tot el que ha sortit a la premsa i a televisió. A veure, enguany són perilles. Això què vol dir? Que quan tu t'apuntes a fer l'oposició, tu escolleixes una illa. I tu saps que aniràs en aquella illa. Tot el que està passant ara que surt per la televisió és perquè l'estiu passat es van fer oposicions que no eren perilles, sinó que era per tota la comunitat autònoma. I és aquí on ha passat tot el muntatge aquest de gent que no vol anar a altres illes.
i que que s'han de desplaçar. Llavors... Val, per tant, Perdona. Sí, digues, És que digues. estic un poc així amb aquest tema. Per Sí. tant, les aparicions són per totes les illes, no? Però No, ja anar no. a fer l'examen... No. No. Tu oblida't de totes les illes, ¿vale? Vale. Les oposicions d'enguany, ¿vale? Les que es faran aquest juny, serà per illes. És a dir, que si tu que ets de primària, d'infantil, doncs tu mires on ha sortit l'especialitat d'infantil i a veure quina illa ha sortit i tu et matricules d'infantil per fer les oposicions d'infantil a la illa que vulguis, però només a una illa. Vale. I tu saps que si tu aproves, quedaràs en aquella illa. D'acord? D'acord. Vale. I això passa cada any? Sí, normalment sempre passava així, que era per illes. El que passa que l'any passat va haver un poc, i antigament també era per comunitat autònoma. Amb això que vull dir és, si tu ara encara estàs a quart i no has acabat encara el grau d'infantil, tu no et pots presentar a les d'aquest estiu. Hauràs d'esperar a la convocatòria d'oposicions que surtin a l'estiu del 2025. D'acord? I llavors haurem de mirar si les fan per illes. Vale. I això queda clar quan es fan per illes o quan no es fan per illes. D'acord? D'acord. Vale, després, no sé, hi havia... És que se'm van... Val, el tema del folk, diu una Camila. Si pots explicar de forma resumida què és el folk. Val, mira, Camila, bueno, contesta, sí. El folk... Una cosa, Judit. Ai. La Camila és de primària. Per tant, el que li hem de dir és tothom que sigui de primària i és de primari, vale, perdó. És que no he vist missatges anteriors. No, i hagi estudiat a la UIP, no ha de fer res més. Quan tu te donin la titulació, tu ja estaràs habilitada en la C1, i en el folk. Per tant, tu directament no has de fer res. El folk, els que estudieu de mestres, directament no l'heu de fer. A dins la titulació que vos dona la UIP, ja està inclòs. Exacte. En aquest cas, no. Igualment, per si hi ha qualcú que ja de pas ho escolta, és el Pla de Formació Lingüística i Cultural. És una especialització concreta que se fa a Balears. És única de Balears, val? Això té els seus avantatges, no? Al final, com que és un requisit que hi ha aquí, doncs, anem a ser sincers, gent d'altres comunitats autònomes té un poc més complicat per venir aquí perquè demanen com aquesta especialització, que és concreta de Balears, vull dir, només la trobam aquí. Per exemple, una persona, un estudiant que ha fet el grau de primària a Catalunya, doncs, si es vol apuntar a les llistes d'interins aquí, a les Illes Balears, sortirà exclosa perquè no té el folk. I haurà de fer el folk, que és la formació lingüística i cultural de les Illes Balears. D'acord? Per què? Perquè no ha fet el grau a les Illes Balears. La gent i els que han fet el grau de mestres, de qualsevol especialitat de mestres, i l'ha fet a la UIP, a les Illes Balears, no passeu pena que sortiu amb els requisits. D'acord? Exacte. Per això és com que sempre intentam, és que per ahir que li feim publicitat a la UIP, però bueno, sí. És a dir, en el final, el fet de fer els estudis a la Universitat de les Illes Balears vos dona tots aquests avantatges, val? El tema del C1, la gent que no té C1, en el cas que faci el grau, doncs això, de primària infantil, vos dona també el folk si feis el màster aquí, no? Que és com a dir, ostres, la gent que no ho ha pogut, no li donen per fet, encara que ho faci a la UIP perquè és d'una especialitat de secundari, però com que el màster l'ha de cursar sí o sí, doncs que el faci aquí també, perquè li donaran ja tot això inclòs, val? I ja no ha de cursar-ho fora. O sigui, tot això és com una forma de... Bueno, jo
personalment ho veig bé, no? És com una forma de poder fomentar els estudis a la universitat pública d'aquí i a la vegada, pues, bueno, protegir un poc la part cultural nostra d'aquí. Protegir-nos un poc amb això, el que diu una Jacqueline, al final una persona que ve de fora CEU el tindrà, però no tindràs folk. Per tant... Judit, pots Digues. contestar a Cèlia Ávila? Vale, voy. Segon que pugi. Ja tinc una pregunta a la web de la WIP. No veig que el CEU de català sigui necessari per estudiar el màster del professorat. És obligatori? Sí, és obligatori. És a dir, no se fa a la vegada perquè tu, quan ja t'inscrius en el màster, és un dels requisits. Val? Això nosaltres també ho hem demanat, bueno, ho vam demanar directament a la WIP, perquè tampoc no ho teníem molt clar, perquè, clar, és com que perds una altra vegada temps mentre estàs fent el CEU si no el tens per fer el màster. Però sí, és obligatori, Cèlia, és així. És a dir, nosaltres mos ho varen confirmar directament des de la universitat i no pots fer el màster si no tens el CEU de català. És un dels requisits que s'ha de tenir, val? El folk no, evidentment, però com que pensa que per donar-te el folk, mentre fas el màster, has de tenir primer el CEU. Per tant, si no tens el CEU, no te poden donar el folk. Val? Per tant, sí, és obligatori. Val, Cèlia? De res. Gràcies a tu. Vale. Després, a veure, volia comentar-vos que si teniu la intenció d'afiliar-vos per rebre tota la informació i ajuda, perquè és ajuda personal, jo aprofitaria mentre pugueu demostrar que sou estudiants. Claro. Perquè en el moment que vosaltres ja finalitzeu el grau i ja no podeu demostrar que sou estudiants de la UIP, per exemple, ja la quota puja. Llavors, és que 20 euros a l'any i tenir 2 cursos gratuïts de formació, la veritat que està molt bé. A part, que si alguna de vosaltres fa la declaració de la renda és que també desgrava. No sé. Te surt quasi que te paguin per fer curs. És així. És així. Ai, és així. És tal qual el que diu una Jacqueline. Val? Per això insistia un poc en els estudiants. Si teniu qualque pregunta o qualque dubte que vos hagi quedat i voleu demanar, vos si no les encoratgem. si no les tenen ara i vos sorgeixen després, ja vos dic, això vos enviarem i teniu els contactes. Exacte. Vale, això, el que us he comentat en el principi, quedarà gravat, ho enviarem, ja sabíem que molta gent avui no se podia connectar, cap problema, val? Ja vos hem vingut a veure igualment, també per la WIP, hem xerrat amb molt de vosaltres, això ho reenviarem i si teniu dubtes, contacteu amb nosaltres directament en tot el que us he compartit, d'acord? I si no, doncs mira que puntuals a les 6 clavades. Res, moltes gràcies. Mira, ara veig el telèfon, super. Posaré, així, ho posaré per si... Super, sí. Si no ho teniu a la diapositiva, la darrera diapositiva també teniu tot. A vegades és més fàcil. He juntat, no sé qui me demanava l'Esfol, però he juntat aquí l'enllaç, perquè tingueu a mà tota la informació de les proves lliures, els cursos. Val? Eivissa i Formentera. Exacte. Sí, la seu la tenim a Eivissa, això sí, però bueno, si hi ha qualcú, a Formentera, evidentment, també tenim intenció, val? Perfecte. Moltes gràcies. Gràcies, Maria. Bueno, gràcies a totes. Dic totes perquè crec que, bueno, no sé si hi ha qualcú... No, hi havia qualcun lot, vale? Pues gràcies a totes i tots. Adéu. Adéu. Adéu.
Un segon.